Aquesta tarda nit del dilluns i aquest matí els empleats públics de la Generalitat de Catalunya estem reivindicant la recuperació dels nostres drets. Hem estat esperant durant tota la tarda, durant tota la nit i durant tot el matí que el govern sigués sensible a més de 300.000 persones que depenen dels pressupostos. Ens ha estat retallant més que ningú altre i ara, a més, el que tothom està donant, ell es nega a donar-se. Es nega a donar-se la paga del 2012. Es nega a donar-se els permisos i els dies que tenim i és un dret adquirit mitjançant la negociació. Però, sobretot, el més vergonyós és que el decret acord que va prendre el govern de retallar el 5% abans del senyor Rajoy faria que si tornessin aquesta part encara alguns treballadors de la Generalitat tinguessin que tornar diners. Però, si tinguessin que posar un exemple, aquest matí, a mig de matí, ens hem trobat amb una nota propagandística, com si sigués el règim més dictatorial de Catalunya, dient la seva versió, que no és la veritat, sinó és una mentida. Dir que ara ens ofereixen a l'1% per al 2016, això ja està en la llei de pressupostos, com a norma bàsica per tots els treballadors i treballadores dels serveis i les administracions públiques de tot l'estat espanyol. Per tant, el senyor Mas i el seu govern no es donen res, sinó que encara es volen atribuir les misèries del senyor Montoro i del senyor Rajoy als empleats públics de la Generalitat.